Bona tarda, són les 3. Benvinguts a les notícies de l'Anna. Les dues estem fent el projecte del món. El primer continent que hem estudiat és Europa. Connectem amb els nostres reporters i ens explicaran tot el que hem après. Hola, Jan. Anem cap a Plàstica. Hola, Ona. Hola. Hem treballat a Plàstica unes matriosques, que les matriosques són unes nines com aquesta. Ona Bustí, d'Aina Isaac, d'Olesa de Montserrat. Gràcies, Ona. Anem cap a Londres amb el Martí. Hola, Martí. Hola, el meu tiet ens va venir a explicar coses del Regne Unit, perquè ell viu allà i estan les meves cosines i la meva tieta. Martí, Buc, Daina, Isar, Lulesa de Montserrat. Gràcies, Martí. Anem cap a Itàlia. Hola, Iris. Hola, el meu pare és d'Itàlia. Ha vingut a fer una pizza. Iris Botí, Daina Isar, Olesa de Montserrat. Moltes gràcies, Iris. Voleu saber quin és el país més gran i el més petit? Connectem amb el Nil. Hola, Nil. Hola, com veieu, el país més gran d'Europa és Rússia. I el més petit és la ciutat de Vaticà. Nil García, Gallar, Olesa de Montserrat, Daina Isar. Gràcies, Nil. Connectem amb França. Hola, Carla. Bonjour. La meva mare i la meva iaia Chantal han anat a explicar moltes coses de França. Carla Silvestre, Daina Isar, Olesa de Montserrat. Bon, bon. Moltes gràcies, Carla. Anem cap a música. Hola, Àlex. Hola. A música hem après una cançó en italià i en francès. Àlex Barrena, Olesa de Montserrat, del Daina Isar. Gràcies, Àlex. Ja han après més coses les llunes? Connectem amb els nostres reporters. Sí, les llunes també hem après com funciona amb la brújula. I hem descobert on està el nord, el sud, l'est i l'oest. També hem treballat les banderes d'Europa. Amb aquestes peces hem construït edificis, com per exemple la Torre Eiffel i el Big Ben. Van venir els meus pares i vam fer la volta al món amb música i cançons. Tot això ho podeu veure a les nostres feines. Ja veurem com n'hem deixat d'Olesa de Montserrat. Moltes gràcies. Ara el temps. Al nord d'Europa hi fa molt fred. Gairebé sempre neva i plou. No tenen gaires hores de sol. Al sud d'Europa fa més calor. Plou poc i el clima és més sec. I aquí acabem les notícies. Us esperem aviat a Àfrica. Adéu!